consumir pornografia quan un és adult s'hi arriba quan vols, no? Perquè tens la llibertat per triar-ho. I gaudir d'escenes de violència sexual, com és la pornografia, és menystenir també a la dona, no? I és cosificar-la encara més, i la degrada absolutament, però també degrada l'home que exerceix la violència sexual en els vídeos de pornografia, no? I normalitzar-ho a la societat on pots connectar-te a la xarxa i pots mirar vídeos de moltes diferents continguts, és una cosa que ens hauria de preocupar moltíssim, perquè en aquesta pornografia també hi arriben els menors. I tot el que s'està visquent a les escoles, als parcs, de violència contra les nenes, en aquest cas, molt és fruit del que veuen als vídeos de pornografia. L'objectiu de tots, si més no és el del Partit Popular, és el de controlar l'accés dels menors als continguts pornogràfics. No s'hi ha d'arribar a qualsevol edat a la pornografia i frenar l'impacte d'accés abusiu a les xarxes que provoquen en l'edat de menors, no? La pornografia visualitzada pels menors és que ha esdevingut un problema de salut pública, com estem veient amb això que ens estàs comentant. L'accés a les xarxes socials, no a les xarxes socials com a tant, perquè internet ajuda també a fer els deures i a formar-se, no? Sinó a la pornografia. Això sí que havia d'estar legislat i amb això ens haurien de fer forts tots els partits polítics, perquè va avançant la societat cap a aquesta derivada, no? Derivada de violència contra la dona, bàsicament, i també degradant a l'home, que és qui exerceix aquesta violència. No volem tenir fills, ni marits, ni germans, ni pares que facin mal a les dones, no? Per tant, és un acord que hauríem d'arribar entre tots. I nosaltres proposàvem això, no? Tenir control, bàsicament, amb les edats més joves, que primer ho ha de fer la família, que estarem d'acord que el primer nucli d'educació ha de ser la família, però després immediatament els col·legis i els instituts, perquè s'hi passen moltes hores, no? En relació aquí a la pornografia, jo diria dos temes preocupants. El primer és el tipus de vídeo que trobem a les xarxes. Ara comentaves, no? Abans, anys enrere, no? Quan per consumir pornografia o havies d'anar al videoclub, o et compraves una revista, o havies d'anar a un cinema X, però t'havies de desplaçar, t'havies de moure. I el tipus de vídeos que hi havia eren uns altres. Ara ens trobem els vídeos que es troben, i a més són els que més es consumeixen, els que més, diguem, millor valorats, això volia dir. Són vídeos violents que denigren i humilien a les dones, no? I a més són vídeos que promouen aquesta cultura de la violació que està estretament lligada amb aquest increment de la violència sexual. La pornografia actualment és totalment accessible, només un mòbil, una tauleta, i fer un clic. No hi ha cap tipus de control d'accés de menor. Com a molt et pregunten, ets menor d'edat? Sí, ja està. I a més és molt assequible, o sigui, ja és gratuïta. Has de disposar d'això, dèiem, no? Un telèfon mòbil, una connexió a internet, que pràcticament avui majoritàriament tothom hi té. Lligant amb el que abans comentava la Núria, amb la violència als joves, és evident la influència del porno, sobretot en la gent més jove, no? S'està convertint en un greu problema de violència cap a les dones. L'educació sexual i afectiva no es pot deixar de mans del que els nostres joves trobin a la xarxa, perquè ja veiem el que troben. Troben violència, troben pràctiques denigrants cap a les dones que normalitzen, que les nostres noies normalitzen tenir relacions sexuals amb homes més grans, molt més grans em refereixo, no? Normalitzen tenir relacions sexuals sense cap tipus de protecció, sense fer ús de preservatiu, per exemple, no? L'increment d'enfermetats de transmissió sexual, no? Llavors és totalment un problema que deia la Núria, ens hauria d'interpel·lar a tots i hauríem d'arribar a grans consensos en un tema com aquest. Jo no crec que arribi a res la prohibició de la pornografia, per més voluntat que hi hagi, perquè és una cosa que es seguirà consumint i la pots controlar, mesurar, regularitzar, però la prohibició no funcionarà perquè pensa que no hi ha cap mena de control sobre res del que passa a les xarxes per més que s'està intentant. És a dir, que a vegades pengen vídeos als adolescents en directe ells mateixos fent coses relacionades a vegades inclús amb la pornografia.
i no hi ha manera d'acapar-ho. Per Junts per Catalunya hi ha una cosa prioritària que també són les violències digitals, perquè qui més qui menys doncs, ho ha patit pel fet de ser dona i, per tant, creiem que també s'ha de ser molt estricte amb això i crec que ningú pot donar per bo qualsevol violència de tipus digital. I també veiem doncs, que entre els joves i adolescents, quan es fa formació digital, aquesta s'ha d'incloure, perquè la violència digital no acaba de ser una continuació del que pugui passar a dins de l'escola. I, per tant, crec que hem de ser molt conscients del que no es pot permetre, vincular moltíssim aquí els professors i tot el sistema educatiu en intentar erradicar aquesta violència, que pot semblar petita perquè no es veu, perquè potser és a través d'algun missatge, d'algun assetjament a la xarxa, però que s'hauria de començar també a tractar perquè el jove no ho accepti, perquè es comparteixi, sobretot per obrir-ho, perquè hi ha moltíssima gent que creu que bé, no n'hi ha per tant, això potser no caldria comentar-ho, i per tant creiem que és molt, molt important que no hi hagi por de comentar-ho, de compartir-ho i de buscar doncs, aquest acompanyament. A l'escola dels meus fills tenien els iPads per treballar i va arribar un moment que van aprendre els nens a sisè de primària a piratejar l'accés controlat per l'escola en els iPads i n'hi havia que consumien pornografia ja a sisè de primària. O sigui, imagina't. El problema és controlar la xarxa, no? Ho deia la Glòria, no? En el moment en el que ho tenim tot a la xarxa, el que entra a la xarxa es perd i és pràcticament incontrolable. Vetar-ho sempre es troba la manera d'arribar. Que també tenim una mica de culpa tots, no? Perquè la societat, hi ha cançons, hi ha lletres de cançons que són tan ofensives per la dona que no entenc com les poden repetir i cantar. Jo, i ara em definiré, la cançó que va a Eurovision, Soy una zorra, a mi m'ofèn profundament aquesta lletra. No, jo no deixo que al meu entorn ningú em digui zorra, perquè estem acostumats o tenim la sensació de que zorro és un espavilat i zorra és una prostituta o una puta, no? I en quant a poder eliminar la pornografia o la prostitució, és que és un gran negoci, i a mi em sembla que això no es podrà eliminar. La pornografia mou quantitats de diners increïbles, està a tot el món i qui no ho veu aquí ho pot consumir de fora de l'estranger. Per tant, jo crec que serà molt difícil poder-ho erradicar. No vull dir que ho haguem de consentir, això no, però erradicar-ho serà molt difícil perquè darrere es mouen gran quantitat de diners.